Dimecres passat, 10 d'abril, es va celebrar la primera edició de les Jornades de Portes Obertes per als cicles formatius de formació professional de l'IES Conselleria. Prèviament al període de matriculació, el centre ha pretès tenir un punt de trobada per a presentar la seva oferta educativa relacionada amb els cicles formatius de grau mitjà i grau superior. L'esdeveniment està dirigit a les famílies i a l'alumnat, així com a altres centres educatius que estan interessats en conèixer la nostra oferta de formació professional i resoldre tots els dubtes que puguen sorgir abans de prendre una decisió sobre els estudis futurs. Es va facilitar informació sobre les diferents famílies professionals, tant de les titulacions i qualificacions professionals com de les sortides laborals dels nostres estudis. A les 10 del matí comença l'acte inaugural dirigit a tots els participants, amb una xerrada informativa sobre els serveis generals de l'institut i els estudis que ofereix. A continuació, es va realitzar una visita guiada per les nostres instal·lacions i xerrades de l'oferta educativa dels cicles formatius que es poden cursar a l'IES Conselleria. El professorat dels diferents cicles, en col·laboració amb l'alumnat, va organitzar 14 tallers i diverses exposicions on es mostraven als interessats algunes de les activitats que es realitzen al centre i parts de les que es poden aprendre durant la formació dels diferents graus. El nostre centre ofereix 33 anys d'experiència educativa amb una oferta variada de formació en cicles formatius de grau mitjà i grau superior de 4 famílies professionals: informàtica i comunicació, activitats físiques i esportives, comerç i màrqueting i administració i gestió, així com estudis de formació professional bàsica en informàtica, serveis comercials i serveis administratius. Així mateix, oferim l'oportunitat de participar en diferents programes europeus, com ara l'Erasmus+, el projecte IWI, consistent en obtenir experiència de treball en pràctiques a Europa, i el projecte Erasmus Print 3D, amb l'objectiu de la inclusió d'estudiants amb discapacitat visual. Creiem que la nostra oferta educativa satisfà les necessitats i la demanda de qualsevol ciutadà i ciutadana que pretén adquirir una titulació professional de qualitat orientada a cobrir les experiències de l'exigent mercat laboral de la nostra societat actual.